i bon divendres. Bueno, aquí estic amb el pare de la Júlia, que han fet un llibre que hi ha 25, a Catalunya només hi ha 25 malalties d'aquestes, i clar, l'han tret per recuperar cèntims perquè puguin investigar aquestes malalties. Ell sap més del llibre perquè jo no he tingut gaire temps de mirar-lo, i ell us ho explicarà. Sí. La malaltia i fa més. Moltes gràcies, Tom. Mira, la Júlia té una malaltia minoritària que es diu síndrome de Phelan-McDermid. Hi ha uns 25 casos a tot Catalunya. És una malaltia minoritària. I clar, com que està minoritari, no investiguen per trobar una cura. Llavors, clar, com que no hi ha investigació, el que hem de fer els pares és recaudar diners i a través d'una associació que són de tot Espanya, aquest és el problema que hi ha. Doncs enviem als pares diners perquè allà lloguin un laboratori perquè investigui, perquè no interessa tan minoritari, perquè si treuen un remei no els hi surt a compte. No els hi surt a compte. Llavors hem fet aquest llibre per recaudar diners, ara per Nadal i això, que és molt bonic, és per les criatures. Bon dia. Bon dia. I pots pintar. L'autora és la Gent Noguer, és una noia d'aquí Olot que fa molt bé tot això dels llibres, i llavors esperem a veure si ho podeu comprar a través de l'Amazon. Fiqueu Luc i la Júlia a la pàgina de l'Amazon i ja us apareix el llibre. El llibre val 15,60 i tots els beneficis de la venda se'n van destinats a l'associació, a la investigació d'aquesta malaltia. Que de moment hi ha 25 casos a Catalunya, però es creu que n'hi haurà molts més perquè ara comencen a fer proves genètiques i molta gent que ara està diagnosticant més d'autisme, ara fent les proves genètiques estan veient que també tenen el síndrome de Phelan-McDermid. Clar, amb el temps n'hi han sortit més. Sí, perquè abans tot ho englobaven amb autisme. Abans deien, aquest noi té autisme. I ara que estan fent les proves genètiques, doncs veuen que no, que n'hi ha més casos. Doncs el llibre és aquest. Moltes gràcies ja per avançat als que el compreu. I a veure si entre tots podem... Ja si es pot ajudar la Júlia i els altres casos, que tot vagi bé. Doncs bueno, ens mostrarem. Avui tenim uns callos, doncs teníem un vi de Canals i Moner, és un vi del noi Príncep, és un vi ecològic, és molt bo, i avui amb el pare de la Júlia el provarem. Bueno, bon dia, parem. I bon profit. Gràcies. Vale.